I ja comencem? Gràcies als de CREA, que no, la veritat fa dos dies que sé que tornàveu a actuar d'una altra manera, que les lectures ens correixen moltíssim perquè vosaltres som uns col·laboradors incondicionals de la biblioteca. I després, doncs bueno, que us he de dir, de llibre de Josep és igual. S'ha de dir, ho ha de dir ella, però bueno, jo he de dir que és un dels millors escriptors que tenim a les Terres de l'Ebre. Quan vaig veure lo d'Amors, gairebé terç, vaig dir quin nom, des de lloc, el títol és elegant, dins de la col·lecció de pèl a pèl. Perquè jo, quan vaig veure Amors, gairebé terç, dic, serà una mica, a veure, romàntica, no escriu que romàntica, seran uns contes. Però clar, llavors veus la col·lecció de pèl a pèl, els conxabrosos, penetracions, almenys el títol d'ell és elegant. Bueno, parlo així perquè bueno, tots som de casa i Josep sempre presenta cada any pràcticament el llibre. Li desitgem que tingui sort. N'he llegit tres perquè avui he arribat, són fortets, eh? Fortets, però ben escrits com ells. Bueno, gràcies a tots. El primer conte es diu La gent. Talla't les ungles, no es garrapis tant, sigues amable, sigues cordial, no et recordat, la reunió és important, saps xinès? No facis mala cara, no et facis el graciós, quan maduraràs, eh? Quan deixaràs de fer l'ànec, quan seràs formal? Què t'has cregut? No et saps vendre? T'has venut barat, no fumis tant, no saps que el torrefacte també és fatal. No passa res per fingir una mica, no et cauran els anells. No tens futur, no tindràs jubilació, per què no bregues per una nòmina còmoda? Per què has dit que no a qui no convé dir-li que no? Et penses que salvaràs la humanitat? Et creus millor que nosaltres? En quin tramvia tronat et vas quedar? Molta marqueteria subtil, però ni cinc de tus valua. El que tu regales, altres ho cobren a preu d'or. La febre de l'or, noi, que no saps on som clavats tots plegats. L'alquímia de les balances, els manaments dels parquets, les fluctuacions que no comprens, les sensacions que fan ballar els mercats. Talla't l'emparrada contemplativa. No oblidis el codi de barres. Si no vas per ells, ells aniran per tu. Què fots? Deixa de mirar-me el cul. No sóc cap d'aquelles embadocades que triuen els acudits. Presta'm atenció. Posa't el collar, la corbata, vull dir. Calla i escolta. No rendinis, encara estàs així. Ai, la puta hòstia. Malgastes el talent, malgastes el temps. No saps anar de cara a barraca? I vols que et representi? Jo sóc una triomfadora, nen. Potser ets un fotut geni, però no hi passen altres trens per les noves vies. Els miracles els has de construir. Què et costa somriure a la càmera? Per què no pot ser una mica formal? Et penses que qualsevol té una entrevista en prime time al programa més escoltat dels matins? Tens potencials que ni tu saps. Però si vols que fem negocis, he de fer uns quants records. Vull, exigeixo, carta blanca. I ara per què plores, tros de bleda? Va, home, no et posis així. Si ets estupent, una joieta. Vine, mama. Jo sé que et convé. Jo et poliré. Que remugues, una dutxa daurada ara, si n'ets de marranot. És a dir, que ni m'escoltaves, eh? Quina feinada se'm gira. Va, estira. No, a la catifa no. No fotem. I obre la boca, marranot. Vull que tu em passis tot. Què ens va passar, estimat? De tard en tard, vol quedar. I acudeixo, no sóc en el curiós. Què és de la teua vida? Avui dilluns, demà dimarts. Et noto deprimit? Deprimit? Per quins motius? No sé. Et noto amarg?
Ens partim un vegetal, estimat? Va bé, i un cafè, amas. Abuses del cafè. Saps que pot ser cancerigen? La vida mateixa és cancerígena. Sí, però passo de menjar-me tan la bola. He descobert la senzillesa. Que no sigui cancerígena també la senzillesa. Et mors per fer una frase, no has canviat gens. Em moro perquè estic viu, segons tots els indicis. I per què vols canviar si el canvi tampoc funcionarà? Has de pensar en positiu. La negativitat es treu la negativitat. Fotre, pareixes el fotut Jodorowsky tu ara. Una cambrera grassoneta, amb falda negra i brusa grana, serveix el vegetal embolcallat en cel·lofana. La reconeix. Li demana si li pot signar un autògraf. Ella diu que no porta bolígraf. La cambrera en té un i una llibreteta. Ella li signa. La cambrera grassoneta, amb els cabells curts i tintats de rogell, espontàniament li estampa dos petons a les galtes. Alguns caps de les taules veïnes paren més atenció a veure qui és aquella dona de cabells anellats i rossos. Ella es posa d'actriu en dos segons, eleva el to mirant al lluny, sense topar amb cap de les mirades que han sentit curiositat per saber qui era aquella a qui la cambrera li ha demanat un autògraf i li ha estampat una besada estereofònica. Sí, sóc la que fa el temps a Telecinco, què passa? Un bon espectacle, el pes de la popularitat. No fa el temps a Telecinco, surt un culebrot d'una altra cadena, però li agraden aquests jocs. Torna a ocupar-se de mi. I digues, estimat, què ens va passar? El temps? No, ja saps què vull dir. Que era poca cosa per a tu? No ho penses, això que dius. Ja saps que no vaig a aquest pa. Doncs no ho sé, què ens va passar. Tu en tens alguna idea? Mira, no importa què ens va passar. Seguim sent amics i això és el que compta, no trobes? No sóc rancuniós. No cal remenar episodis pitjors. No cal recordar el cap de setmana en què, col·locada, em va deixar emmanillat i emmordassat al cap del llit i va convidar alguns dels seus amics gais que em fessin el que els donés la gana. Ella es mirava com em sodomitzaven sense gaires delicadeses. Algun, tan passat com la ve, em va tostar amb ganes i un demulat potser va venjar ressons de dominis colonials orientant-se'm a sobre. L'altre s'ho mirava i animava algun dels fotedors a fer-ho sense protector, i un parell li van fer cas. Vaig jugar a la ruleta russa sense decidir l'aposta. Eren gais estrictes. Cap va fer la menor aproximació a la P, que, repapada en el batutacot que havia portat del menjador, si li venia de gust es masturbava. Vaig dir el senyal d'aturada tres cops, però van passar de mi. I la P, passada, encara xalava més. Vaig tardar 5 dies a poder tornar a caminar sense veure les estrelles. La P no es va ni disculpar per l'abús de confiança. En aquells dies era una altra galàxia. No, no fou el temps, sinó la creixent pèrdua de control i les cada cop més desaforades ganes d'humiliar-me de la P que em van apartar dels seus deliris perillosos. Pengem el vegetal. Les seues mans, de pits llargs, eren ben ateses. És lluny de les dependències d'antany. Només un porret alguna nit abans d'anar a dormir. Fa 3 anys que viu amb la S, la meva primera dona, a qui li fa molt poca gràcia que quedi amb mi. Però la P troba alguna escletxa per quedar-hi. Després de la desintoxicació, potser no recorda per què vaig deixar-la i sol preguntar-ho de vegades quan queda embarassada. Però no sóc rancuniós i segons com encara me l'estimo i em congratulo de la millora que ha vist. En cap de les trobades comentem res de la S. Ni em dona explicacions ni cal de per què s'ha anat a fixar i embolicar-se precisament amb la S, amb les bisexuals i sàfiques que hi ha al món. Quan enllestim, amb les bosses a la mà esquerra, les ulleres de sol que oculten la verdor dels seus ulls, baixa de la vorera i aixeca el braç per aturar un taxi, palplantada entre 2 vehicles estacionats. Les besades a les galtes, idèntiques en intensitat freda a les de la salutació. Perfum italià, mesclat amb l'acre suau dels 3/4 de tuyo. Dino amb els dics, a casa seua. Molt abans de les postres, la M m'ha descordat la bragueta i el seu marit s'ha afegit a la mamada. M'han tornat a proposar de conviure-hi tots tres. He tornat a negar-me. El segon conte es titula Termini. Em falta un relat. Quantes pàgines? Ja. La setmana vinent te les passo. Les vull per demà. Per demà? No fotem. Per demà ho em prescindeixo. Ja sé que et creus poc menys que un geni, però si demà les 10 pàgines no són aquí, en trobaré un altre per demà passat. No serà per genis en aquest país. De sota cada pedra en surt una 12a.
Ah, i res de refregits, vull peix fresc. La mare que et va! T'has proposat acabar amb mi. Si no ho has de fer, m'ho dius ara. Ho faré, però vull una petita al preu alçat. Ni parlar-ne, el preu és el mateix. Ets un refotut pirata i en paus. Un refotut pirata que et va resituar en el mapa. Faig bona merda, que el reconeixeu, però no ets l'únic. Entesos, 10 pàgines de bona merda per demà. Es va treure el culet cereal de la Magda de sobre. Què passa, amor? He de posar-me a escriure. Ara? Ara mateix. Ostres, quin rotllo. Escolta, per què no em contes més detalls d'aquella vegada que tu vas fer amb 6 tios i vas acabar amb urgències amb un esquinçament perquè un va voler clavar-te una ampolla de vidre de Coca-Cola pel cul? Però si és això que dius, ja t'ho vaig explicar, no hi ha res més. Suposo que farcint aquella passe, ja faré una altra cosa. Fes-me el favor de posar-te la cafetera al foc, estimada. O també pots escriure de quan vas estar a la garjola i mamaves cigales i et deixaves donar calçat a canvi de cigarretes i droga. Ja no interessen tant les històries maricones. Bé, ja m'apanyaré. I amb mi, què passa? M'he quedat a mitges. Ja saps on són les joguines. Ja et compensaré com cal. He de fer 10 refotudes pàgines per demà o soc pell per a Ballester. I nena, per si no et consta, no arribem a final de mes ni de conya. Puc anar al despatx de Ballester i aconseguir que allargui el termini i potser que et pagui millor la propera. Oblides que és completament gai? Puc telefonar a la meva amiga transvestida. Vols dir que resistirà un numeret dels forts? Amb tu funciona, eh? Encara t'agrada que te la claven com a la presó, oi que sí? És que són molt bones. Pots provar-ho, això de Ballester. Tenim poc a perdre. Telefono a la Luana i em presento a casa de Ballester. Em canvio i ho intentem. Abans, posa la cafetera al foc. I, sisplau, vés amb compte. Et faig una mamada ràpida per relaxar-te millor que l'estiu. No caldrà. Fes-li, amor. No hi ha qualsevol... Si hi ha qualsevol contratemps, no conec encara tots els retorns del fill de puta de Ballester en telefones. Entesos? No pateixis, que sé el que em faig. Quan la Rosa tenyida tanca la porta, s'asseguda amb l'ordinador. Busca el canal alemany de Sado, que va descobrir l'altre dia, i es posa a lleugerar tensions mirant-se com dos transsexuals per torns es fuetegen de valent. Pensa que encara li sobren hores per fer les 10 pàgines. La pressió sol posar-lo en marxa eficientment. No es creu cap geni, però coneix el seu ofici. Ja ha fet molta merda per a diverses publicacions del sector del porno. Quan els trans teutons comencen a vessar-se cera d'una espelma pels mugrons, s'escorren. Susana i els problemes. El pol enganxat a la vella Olivetti portàtil. Hi havia una lluna de juliol a fora, rogenca sobre els teulats obscurs. Una lluna amb els malucs aixafats. Se sentia el crit d'algun borratxo, les notes d'alguna colla de joves penjats. Pels balcons, alguna silueta en calçoteig fumava. Volia una història aparentment superficial, amb les tres quartes parts de l'iceberg enfonsada, però contrapesant les descripcions. Una vella història segons la fórmula del vell Hem. El caçador blanc s'havia obert un bon forat al crani amb l'escopeta de caçar ànecs. I jo ja podia pensar en una solució semblant si no tenia rematat el relat per a l'endemà. Un dels darrers contactes que em restava al RAM m'havia promès uns bons bitllets per la història per a la seva revista. Podria tapar forats i menjar decentment i fumar fins a final del mes si complia el pacte. Quan ja havia trobat un arrac decent, vaig sentir com el veí es pisava contra la meva façana. Vaig obrir la finestra. Ai, sí que és tu el graciós de les pixarades? Si surto t'obriré el cap, fill de la gran puta. Si t'acostes a l'amagadora et mataré, quedes avisat. M'han dit que t'agraden molt les dones dels altres. La teua dona? Aquell sac de greix amb cara de lloro? No m'agrada gens ni mica. No has de patir, el sexe geriàtric encara no m'ha entrat. Va marxar amb el puny aixecat. Em portava una de bona. La taca del pixat semblava un fantasma dels clàssics, amb un llençol marronós a sobre. M'havia tallat la concentració, aquell desgraciat. La vella cinta ganyolava una mica, però la majestuosa guitarra de David Gilmour encara feia plorar les sirenes de l'abadia. A la nevera
quedaven 6 cerveses barates i una ampolla de cava dolent, supervivent d'algun lot de Nadal de quan tenia nòmina i tot. Vaig sobrevolar amb la llauna de cervesa a la mà les 20 que tenia el del relat. Un narrador omniscient, un jardí burgès, 3 parelles madures compartint el seu temps, una altra història de crisis matrimonials. Era això el que estava escrivint? La llum del flexo deixava un gran territori d'ombres. Estaria bé convocar l'esperit del Xercó i que remetés ell el relat mentre jo em rascava les pilotes abans de dormir-me. Finalment, havia reprès el fil. Feia dialogar els personatges. Tornaven a fantasejar amb un possible intercanvi de parelles que no em faria mai. Els Floyd seguien amb la seva sinfonia per a solitaris. Vaig enllestir el primer foli. Ja només em faltaven 7. Va sonar el telèfon. Una trucada a la matinada no podia ser res de poc. I no ho era. La Susana tenia problemes. Necessitava que li deixés passar la nit a casa. Deia, de què fugia ara? No vull mal rotllo, Susi. Què carall passa ara? M'he discutit amb mon pare. No vull dormir a casa. S'ha posat fet un bou. Sí, i demà es plantarà aquí amb l'escopeta a la mà. Si no sap ni que existeixes. Però pot indagar, finalment, fàcilment. Faig prou gruix, és complicat amagar-me dins d'unes calcetes. Se'm veuran les orelles, com a poc. T'ho demano, sisplau, sabré com pensar-te. Està bé, t'espero. Definitivament, els tios en aquestes coses som imbècils acabats. Compensacions? Quines compensacions? Aquelles compensacions acostumaven a sortir molt cares. Ho sabia. I no obstant, havia cedit. Havia baixat la guàrdia. Havia estovat en segons tots els murs defensius. Evidentment, el relat hauria d'esperar. I el gran Chekhov no baixaria a mecanografiar el nus i el desenllaç que necessitava per aconseguir aquells bitllets de la supervivència. Els Floyds atacaven els pits. Una peça hipnòtica i amarga. A la nevera hi havia cervesa glaçada. La lluna rogenca havia trastornat les criatures. No havia estomacat el vell pisaire. No havia sabut tallar el pas a la Susana. Era un tou i no tenia remei. Tot el que em passava m'ho tenia ben guanyat. Va sonar el timbre en un toc seguit, nerviós. La Susana no sabia ser discreta. Eren les 2 de la matinada i estava decidida que tot el veïnat s'assabentés que la reina dels problemes em visitava. Vaig decidir rebre-la en pilota picada. Vaig llençar els calçotets al racó dels vinils apartats. Ja no podia posar-los, no trobava agulles per al vell aparell. El CD guanyava la partida comercial. Vaig obrir la porta, que seguia necessitant una ruixada de líquid lubricant. Bona nit. Bona nit i bona hora. Espantaren un pit roig que es gronxava en les canyes resseques. Un parell de granotes deixaren de raucar i van entaforar el cap sota la molsa. L'enjogassada persecució era sorollosa, salpebrada de rialles xisclans. A sol de maig escalfava la pinassa esparsa. Els jerseis havien quedat tirats sobre un rugós roc pla. El Quim havia sabut trobar el caminoi que portava a la bassa natural, un sot ondulat on confluïen diverses artèries d'aigua subterrània. Pel camí s'havia anat excitant amb la promesa de la Maria. Un llaurador es va veure passar recolzat en l'aixada i fent visera amb la mà sobre els ulls. Ho va trobar una mica estrany que aquells marrecs passessin pel caminoi al matí, en dia feiner, però no es va fer gaire calentari. Que hagués volgut acompanyar-lo en l'excursió improvisada, tot fent campana a l'escola, li donava esperances. Un desfici diferent als altres desficis li feia venir ganes de riure per les. Cada paraula o gest de la Maria li feia mostrar la boca des d'entrar. Un parell de peces li havien caigut aquell mateix dia. Des del turonet que acollia la bassa es veia al lluny d'alt la fumosa silueta del poble. Van endevinar, entre els vapors de cel·lofana trèmula, la teulada rogenca de l'escola. Ens hem estalviat la doctrina de mossèn Llopis. La Maria va riure. Un filet de saliva li feia brillar més les dents irregulars. De feia dies que la mare li anunciava visita cap al metge
que potser caldria posar-li aquells filferros correctors com els que portava l'Antoni. No li feia gens ni mica de gràcia la idea, però confiava que no caldria, que el senyor doctor trobaria una altra manera de posar-li rectes les dents. Quan es van acostumar a les corredisses i el soroll d'arrels a esclant-se, les granotes van tornar a raucar amb el seu cap monocord i el pit roig va tornar a gronxar-se entre les canyes vincladisses. En deixant, la xiqueta va aturar-se finalment i va recolzar-se contra el roc blanc on havien deixat els jerseis. El Quim també respirava acceleradament. Recuperar-se va anar directe a l'obsessió que l'havia ocupat sincerament des que la Maria va accedir a acompanyar-lo a la bassa i complir la seva part de la promesa. Ho fem? Digue el xiquet pel roig nerviosament. Tu primer. Exigir la xiqueta de cabellera castanya amb serrell desordenat i entresurat per les corredisses de la caminada. El Quim va bandejar una glopada de vergonya que va estar a punt de paralitzar-lo. Va descordar-se de pressa la corretja i va deixar caure els pantalons grisos sobre els canells. Els genolls estaven ferits dels partits de pilota del pati i del carrer. Els calçotets eren blancs. La Maria va riure a mitja boca, nerviosament. A una certa distància se sentia el motor ronc d'un tractor. L'ocella s'amagada i el pit roig, confiats amb la nova companyia, tornaven a xisclar salpebrant el relatiu silenci. El cel escurat es reflectia al bassal verdós. Un estol de canyes altes emergia al vell mig del petit estany. El bassal, en les èpoques seques, quedava un doll fangós i ben sovint s'assecava del tot. Anys enrere, molts auradors abeuraven les cavalleries a l'indret, però ara el camp s'havia mecanitzat molt i els matxos i les mules anaven desapareixent irreversiblement. A mig matí d'un dia feiner, era lògic que la llei de vegetació que envoltava l'aigua estantissa restés completament solitari. La Maria va fitar-se amb curiositat el bony de la tela dels calçotets del Quim. Component un gest remaliat i rarament madur, va exigir-li al company d'aventura que pagués la darrera penyora. Sense aturar-se en consideracions molestes que el poguessin paralitzar, el xiquet va estirar la goma subjectadora amb un gest abrupte amb les dues mans. La Maria va estudiar la pell d'una infamada. Es va portar un dit a la boca mecànicament. Va riure. Va, és com la de mon germà. La cara del Quim va enrotllar-se sense demanar-li permís, però encara va encertar a tirar-se amunt els calçotets i malcordar-se els pantalons grisos amb retells de cuir posits a l'altura dels genolls. Sense més compliments, va demanar la seva mà. La xiqueta va dir que ja no tenia ganes de pujar-se la falda brisada i a baixar-se les calcetes. Com? Que no ho faré. Tornem al poble. El xiquet se li va balançar, la va subjectar pels braços i va intentar remengar-li la falda blau fosc. La xiqueta es va regirar com va poder. Les sabates de cordons van relliscar en la terra humida i va caure d'esquena. Es va sentir un cop sec i se li va quedar la mirada fixa. Es va encarar, mirant immòbil el seu escurat. La boca dibuixava una gana de lletja. Les granotes van tornar a capussar-se entre la molsa groguenca. El pit roig i la resta d'ocellassa, invisible, van callar un estat. Es diuen explícites corcades, mentre els mascles bramen a la saleta de la televisió. L'anfitriona s'emprova el regal. 7 velocitats, comprat en una reunió de tàpics. Tot separant amb els ditets el triangle de les calcetes. Riuen i complementen la mecànica de la papallona vibrant amb experimentats rudiments de dits i saliva. Calculen que ells tardaran ben bé uns 20 minuts a tornar a la nevera a buscar una altra cervesa. Els mascles bramen protestes i celebracions. Diuen en veu alta el nom d'algun jugador. Maleeixen l'àrbitre, tot aguantant-se la riada, sense deixar d'ocupar-se l'un de l'altre, amb les braguetes descordades i comentant a cau d'orella si dijous han de tornar a l'aparcament de vora el riu amb amassigades de descobertors. Messi ha marcat un gol preciós tot finalitzant una diagonal veloç, però ells el canten amb uns quants segons de retard sobre l'enrenou de l'estadi de la retransmissió. A la cuina, la papallona vibrant ha canviat de cau i ara qui s'ho mira, pessiga els mugrons indòcils i xiu-xiueja a cau d'orella, ets la meua puta i em faré el que em vingui de gust, sempre que em vingui de gust. És l'anfitriona, que també escupa la cara, pessiga els mugrons que rematen una aureola generosa a la seva part.
la transformació. La mare es va errar en un paràgraf i em va arruïnar l'article per a ciència i pensament. Sort que vaig revirar-me el paper i vaig poder esmenar-ho a temps. La vaig cridar al despatx, la vaig renyar. Va plorar una llàgrima color maragda i va dir-me que no en tornaria a repetir. Amb el comandament de taula, va fer-me el pany de la porta, va descordar-se dos botons de la brusa i va anar venint a quatre grapes, remenant exageradament els malucs, com sabia que a mi m'agradava. Va posar-se a sota de la taula i va començar a descordar. Amb sàvia perícia va treballar-se-ho a fons, però no entén per quins set sous es van rampar ben enrampat. Ella es va socarrar la cabellera. Ella va fer cap al magatzem dels híbrids i ningú va pensar reparar-la. Les cremades a l'engonal em van inhabilitar per a mascle com a tants n'hi ha. Després d'una temporada de baixa i depressió, vaig prendre la decisió de l'operació de canvi de sexe. Vaig deixar l'empresa, bona indemnització. Vaig emigrar a Holanda i ara treballo de trans de luxe en una mansió amb jardí i garanties higièniques. Un parell de clients fixos, uns perfectes cavallers, m'ofereixen casament de fa uns quants mesos. Un m'ha fet saber que al despatx de la seva financera han canviat el model de secretàries híbrides. L'altre només inspira el llit si sona la Internacional a tot volum. Trobo que cap dels dos no em convé. Tinc previst estalviar i posar-hi una perruqueria quan deixi l'ofici. En un catàleg he vist que hi ha uns models prou econòmics de perruquers amb estil que fan una feinada.